som el grup de creadors de l'Escola Sagrada Familiar, quart B. El nostre grup està format per Lluc, Berta, Mariola i Jo, el Bahab. El nostre creador es diu A2.0, també dit Xavier 2.0. El nostre robot soluciona la pèrdua de memòria Alzheimer. L'hem triat perquè al moment no hi ha cap cura i nosaltres intentarem solucionar-ho. I a més, fa molta pena tenir un familiar que t'estimes que no et reconeix. Com que afecta sobretot a l'hipocamp, que és el centre del cervell. El nostre robot intentarem que es dirigeixi allà. Vam descobrir que hi ha un procés que es diu neurogènesis, que genera noves neurones. I així, encara que n'hi hagin de mortes, n'hi haurà d'altres que faran la seva funció. Com serà? Serà un tub de nanoferro, que dintre tindrà un magatzem de pastilles d'antocianina. Ho tirarem a l'hipocamp i crearà neurogènesis. L'hipocamp envolta la part final de la columna vertebral.